Pues sí, és el que estan veient, Cavalls, un ranxo en la Safor. No mos hem enganyat de puesto, estem en Xeraco. En Xeraco hi ha cavalls perquè, a més d'oferir unes bones platges, bona mar per a disfrutar de l'estiu, així també tenim cavalls per a poder passejar pel matí, per la vesprada o per la nit. Anem a conèixer un poc més del que podem trobar en este ranxo que podríem dir que tenim en la Safor. Missatge que s'ho consentís tot a tot el món, saps? I pues, si no passa res, pues, estarem fins que puguem anar a cavall, estarem per així, saps? Després de muntar a la gent, pues, també dome cavall, es fa fer tot el que vull, que ara d'ací un moment quan anar fora al pati el que faig en el cavall meu, perquè vegin que tu sense fer de tot el que hi ha en els cavalls. De la nit passejant tots els xiquets, totes les mares per ahir passejant. I en acabant, quan acaben, entonces, totes les xicones, diu, Vicent, porta-mos a la discoteca, perquè a la discoteca, acabant, diu, Vicent, porta-mos a les oles, porta-mos a Òvila, tots els paus, i estem fins allà a les 3 o 4 del matí, tota la nit passejant a tot el món. Així que tot el que demana el tio Vicent, tot ho tenen. Tio Vicent, porta-mos així, tio Vicent, porta-mos allà. Tio Vicent està per tot el món de Xeraco i de tot el món. Bé, pues, com que ja coneguem tot el que ens ha contat el tio Vicent, ja sabem el que fa amb els cavalls, ja sabem el que fa amb el carro, a mi me queda provar el que és pujar en estos cavalls. Així pues, mon anem de passeig. Que vaig bé. Hasta luego. The bond is broke, got so choke up and folk. Guess on the close up, Mr. Wills, I can't reform. No God, like hocus pocus, so don't sit back, kick back and watch the world get bushwhacked. News at 10, your neighborhood is under attack. Put away the crack before the crack put you away. You need to be there when your baby's old enough to relate. So don't delay, act now, supplies are running out. Allow it, go still alive. 6 to 8 years to arrive. And if you follow them, maybe out tomorrow. But if you're off the shunt, you might as well be walking on the sun. You might as well be walking on the sun. You might as well... Tu també vols pujar a cavall, sí, en Xeraco t'esperem nosaltres i el tio Vicent.